Vull exposar-li al meu marit. Vull exposar-li al meu marit Que dormiré en un altre llit. en un altre llit. Quan dic dormir vull dir fer un quiqui. Oh, fer un quiqui. Oh, fer un quiqui. És necessari que li expliqui. Vull que ell em digui tan tranquil Tan tranquil, tan tranquil. que també vol posar-se a mi. Posar-se a mi. Posar-se a mi. I si me'n vaig no el tastarota. Perquè ell també té una xicota. I xerrem com persones madures, tot activant un sistema de cures. I cuidarem de la xarxa afectiva parlant de les coses de forma obsessiva. Prendrem consciència de tots aquells actes Que jerarquitzen els vincles i els pactes. Farem servir 1000 paraules molones. Deixant ben clar que som grans persones. Jo vull ser poliamorosa, deixant la mare trista i confusa. Jo vull ser guai i moderna. Foteu-vos, fatxes de la caverna. Vull ser un ésser tan especial, Causant retrògrads un gran ensurt. però he d'admetre i em fa molt mal Que ja ho intento, Però és que no em surt. Prou va costar trobar-ne un. I mare meva, però que no. Tenir dos nòvios és un món. I dos sogres al damunt, i el sexe amb ell no em fot calenta. Poc corpulenta, Flatulenta. Però jo amb poquet ja estic contenta. I si ell em diu que té algú més, Algú més, algú més. tant de bo mai no passés. No passés. ja ha passat. T'enganyaré de tal manera Que em tornaré superguerrera. És evident que això vull ser madura, però la intenció se'm desinfla i no dura. Per mi cuidar de la xarxa afectiva és controlar-lo i ser molt possessiva. Si l'enganxo al bell mig de l'acte, La seva tita no pot quedar intacta. Dient això no semblo molona. jo quan vull puc ser molt cabrona. Jo vull ser poliamorosa. I ho intento però sóc gelosa. Jo vull ser guai i moderna. Però el patriarcat dins meu em governa. M'encantaria ser bisexual i fins i tot no binària o trans. Mira, no sé, no m'entero de res, tu. Però sóc monògama i és fatal. Que fàcil que era la vida d'abans. Jo vull ser una altra cosa. Però sóc penosa, sóc tan casposa i estic rabiosa per ser una esposa Que no podrà ser mai poliamorosa.